Okay, thank you everybody for bearing with Gràcies, the gràcies various per la technical issues paciència per aquests that problemes many students tècnics. Had to deal with and teachers de had fet, to deal molts with over the mestres last i few molts estudiants years. Han hagut de resoldre aquests problemes aquests darrers anys. Soc el Jason, soc el director associat de estratègia digital a la Fundació Electronic Frontier Foundation de San Francisco. Ens centrem en protegir els drets digitals al món i jo especialment em centro en el meu temps a la EFF en veure com aquests drets es protegeixen o es limiten a les escoles. Bàsicament, parlaré d'això, tot i que hi ha moltes coses que ens haurien de preocupar quan parlem de la privacitat digital a les escoles en l'actualitat. Per tant, enumeraré alguns dels drets en els quals pensem a l'Electronic Frontier Foundation i com aquests drets estan sent, o diguem, com són d'importants la transparència, la llibertat d'expressió, són els drets tradicionals en els quals ens centrem i se superposen amb coses que també impacten en la privacitat. Per exemple, llibertat d'expressió i, en general, pensem que els estudiants han d'estar protegits i han de poder utilitzar la tecnologia sense que es recullin les seves dades i això és el que intentem aconseguir i per al que lluitem a la EFF. Ara enumeraré aquests drets i alguns dels perills individuals que veiem actualment. Com ja s'ha comentat anteriorment, les dues ponents anteriors n'han esmentat alguns. Alguns d'aquests problemes, de nou, se superposen. De vegades, una cosa que impacta o que afecta la privacitat afecta la llibertat d'expressió. Tots coneixeu les eines de data mining en l'educació. Ha estat un problema durant dècades ja i això és la raó per la qual, de fet, estem tenint aquest curs, estem organitzant aquest curs. Hi ha un problema greu que s'ha desenvolupat durant la pandèmia amb els algoritmes degut a la quantitat de dades que aquestes aplicacions recullen. Evidentment, s'utilitzen per determinar si un estudiant està copiant o no i també algunes denuncien quan els estudiants deixen de mirar la pantalla, però també dades sobre l'habitació de l'estudiant, la cara de l'estudiant, també informació ciutadana. I això, en alguns casos, és durant anys i malauradament veiem que és un problema que continua perquè, tot i que la pandèmia ja hagi acabat, molts els estudiants han tornat a l'escola, però algunes d'aquestes eines seguiran sent utilitzades. Un altre problema que ha mencionat la Leonie és el que anomenem les aplicacions per espiar els estudiants. Ella ha mencionat Bell Guardian, però n'hi ha moltes, Gaggle també, Lightspeeds. Hi ha diferents aplicacions que s'han implementat a milers d'escoles als Estats Units, almenys, i aquestes eines tenen l'objectiu de protegir els estudiants i s'han creat per la seguretat dels estudiants i el que pretenen fer en realitat és veure què miren els estudiants als seus ordinadors, també supervisen els documents que escriuen, els vídeos que miren, les imatges que veuen i els administradors de les escoles i els mestres els alerten. És a dir, que si creuen que aquestes coses són perilloses, doncs reben notificacions i els avisen. Però el que acaba passant és que totes aquestes aplicacions utilitzen uns algoritmes que no són molt sofisticats i, per tant, denuncien, per exemple, o assenyalen els estudiants LGTBIQ+, o si, per exemple, consultes les lleis d'armes als Estats Units, pot ser que et senyalin per això i és igual en quin espectre polític estiguis. Si escrius algunes d'aquestes paraules, aquesta informació arriba als professors, arriba de vegades als pares i això limita realment el que poden fer els estudiants amb els seus ordinadors. I finalment, també les aplicacions de control de les xarxes socials, que encara no s'utilitzen molt, però sí que hem vist que cada cop s'utilitzen més aquestes aplicacions. Les escoles es preocupen, bàsicament, i sobretot sobre el ciberbullying, o els perills potencials a les escoles. Des d'aquests atacs a les escoles, aquestes massacres, bé, hi ha moltes aplicacions que es creen perquè els estudiants
diguem que hi ha informació que s'acaba recollint i que arriba a les escoles i al final s'acaba posant en perill els estudiants. Aleshores, què fa que les coses millorin? Doncs, en realitat, hi ha diferents lleis que limiten la recol·lecció de dades i la venda de les dades als Estats Units i, evidentment, a tot el món. Leonie ha esmentat que algunes d'aquestes lleis no tenen gran capacitat de ser executades. Això és un gran problema. Nosaltres a Califòrnia treballem en una llei que limitarà la recol·lecció de dades per part d'aquestes companyies. Actualment, això forma part de la nostra legislació, però han eliminat el dret privat d'acció i, per tant, ja gairebé no es pot executar. I és molt difícil realment acabar denunciant si es viola aquesta llei. Evidentment, estic molt content que hi hagi tanta gent treballant en aquestes qüestions perquè susciten unes respostes molt interessants i molt importants. Moltes vegades, bé, això és necessari i també estem veient com ha crescut l'activisme per part dels estudiants de la pandèmia. Molts estudiants s'han unit per intentar parar els peus a aquestes companyies que recullen les seves dades. Després, els perills pel que fa a la transparència. Bé, moltes d'aquests perills se superposen, però també hi ha altres eines perilloses, per exemple, al voltant dels algoritmes. Hi ha hagut alguns problemes al Regne Unit fa uns anys, perquè són eines que no permeten saber als alumnes quan se'ls recullen les dades i que se'ls està recollint les dades, i per això és un perill a la transparència, perquè si els estudiants no poden saber quina és la informació que ha permès arribar a la conclusió que estaven copiant, si no saben quina és la informació que Google està recollint o Microsoft, tampoc no es poden defensar. I tu has de saber que el teu ordinador tens una eina que mesura el que fas en línia. I si no saps que tens aquestes eines instal·lades, no hi pots lluitar en contra. Per tant, és important que aquestes eines siguin més transparents, però, evidentment, a ells això no els interessa. Evidentment, el que ajuda, quan parlem de la transparència, pel que fa a aquestes eines de l'educació oberta, tot això que hem estat comentant, doncs és important pensar en com eduquem els estudiants sobre el funcionament de la intel·ligència artificial i els algoritmes. Hi ha gent que treballa en un projecte anomenat EA Education Project als Estats Units. És un conjunt de currículums per formar al voltant d'aquestes qüestions, com s'utilitza el sistema penal a les escoles, i podeu trobar més informació sobre alguns d'aquests currículums que estan disponibles si mireu el catàleg d'aquest projecte a Google o un altre lloc, no vull el vostre motor de recerca que vulgueu. Quins són els perills pel que fa a la creativitat dels estudiants? Bé, quan pensem en la creativitat, de nou, nosaltres creem en l'habilitat, la capacitat d'utilitzar la tecnologia de forma segura i d'aprofitar el que ens ofereix. Moltes escoles tenen programes que anomenem one-to-one laptop, on les escoles ofereixen els dispositius als estudiants, però malauradament molts d'aquests dispositius estan limitats, restringits. El fundador d'una organització anomenada Hack Club, que és un recurs de codificació per a joves, doncs ells han dit que molts dels estudiants que intenten aprendre a programar no poden fer-ho correctament perquè els dispositius que tenen estan limitats, estan restringits, i aleshores no poden, per exemple, fer clic amb el botó dret, i per tant algunes de les funcionalitats estan restringides. Per tant, no poden mirar el codi d'una pàgina web o tampoc no poden trobar exemples de com funcionen les coses quan no es pot utilitzar el programari o el maquinari completament. I evidentment també hi ha eines de supervisió de l'activitat dels infants, i també hi ha eines, és a dir, són eines que també bloquegen algunes funcions, no només controlen el que fan els estudiants, sinó que també bloquegen molta informació, per exemple, els arxius d'internet, i hi ha molts llocs que es bloquegen, hi ha llistes negres, i de vegades els mestres han de limitar també algunes pàgines web que són molt evidents. Ràpidament, com podem millorar la cultura de la creativitat? Aquests programes one-to-one, un a un, ajuden els estudiants, tot i que de vegades aquests dispositius de vegades estan limitats i
plantegen problemes, però sí que també ajuden i tenen punts positius. Aquestes eines també educatives per la intel·ligència artificial. També veiem l'ús cada cop major de les eines de realitat virtual. Això està molt bé, però, per exemple, escoles que no poden tenir un laboratori amb cadàvers poden estudiar biologia i poden estudiar química a través de la realitat virtual. Però, bé, ens preocupa que algunes de les grans companyies de realitat virtual s'acaparin d'aquest mercat, com Facebook o altres. Bé, hi ha elements, moviments positius. Després, els perills digitals pel que fa a la llibertat d'expressió dels estudiants. Ja ho hem comentat, l'existència d'aquestes aplicacions que supervisen l'activitat dels estudiants i moltes vegades fa que limitin la seva voluntat de buscar algunes coses. I bé, el que ajuda als estudiants és el fet que poden buscar aquestes coses des de casa, que a casa tinguin una connexió molt ràpida. I també aquest currículum sobre la informació, perdó, la intel·ligència artificial fa que els estudiants cada cop tinguin més informació i al final poden compartir cada cop més informació en línia, poden crear més informació en línia sempre i qual les eines no s'utilitzin per limitar la seva capacitat i la seva llibertat d'expressió. I això és tot per part meva. Moltes gràcies.